Benvinguts a una nova edició del programa Busquem respostes a Vallès Oriental Televisió. A pràcticament una setmana de la celebració del Congrés de Junts, avui parlem amb un dels membres de la nova executiva del partit. Es tracta del vallesà Joan Canadell, que és, com dèiem, membre de la nova executiva nacional de Junts com a responsable d'Empresa i Treball. Responsable d'Empresa i Treball a la nova executiva nacional de Junts. Benvingut al Busquem Respostes i gràcies per estar aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Comencem parlant del Congrés. Com va anar? Perquè vaig escoltar Jordi Turull a RAC1 i deia que havia hagut... Deia moltes coses, però va dir... Hi ha hagut bon rotllo, no? Així s'ho deia com amb alegria. Sí, la veritat és que molt bon ambient i a més em consta que jo només vaig participar d'una de les tres ponències, però les altres dues em consta que també, i la veritat és que es va veure també molts resultats, no? Perquè les votacions totes van superar el 90%. Les dues que per mi són més importants, que és la d'estratègia i la de model de país, amb el 97-98%, i l'organitzativa una mica menys, 90-91%, perquè són qüestions més de blanc o negre, no? Per tant, jo crec que és un molt bon resultat. Ara deia, aquests percentatges d'aprovació i d'acceptació, no?, d'aquesta nova executiva, d'aquest nou partit, d'aquestes ponències, però en el que és la nova executiva va participar el 43% de la militància que podia votar i s'ha dit que això és molt poc, no? Bueno, no et pensis, perquè si mirem els processos de votació en línia, les participacions sempre són molt baixes. Mira, jo que vaig ser president de la Cambra amb un 4% de participació, imagina't si em sembla molt un 40%. És diferent, no? Perquè el Congrés era molt important i era per escollir Puigdemont president de nou. Clar, però quan no hi ha conflicte és molt més fàcil que la gent no voti. És a dir, quan hi ha un Congrés ajustat del 60-40, la gent va votar perquè és com que hi ha dos models o dos blocs. En aquest sentit, no n'hi havia dos blocs. Vull dir que tothom ha anat molt alineat i s'ha vist amb el resultat. Per tant, és lògic que la gent ni participés. I que no hi hagin dos blocs o els que siguin, és a dir, que estigui tot tan lligat des d'abans, és bo o és bo per vostès, que són una nova executiva, però em refereixo... No demostra una mica de... No falta de diàleg, sinó falta de diversitat? No, perquè estem en una situació excepcional, desgraciadament. Encara patim, d'alguna manera, el que va passar el 2017 i el 155, i encara tenim un referent, com és el president Puigdemont, que està a l'exili, tots ho sabem, a part del conseller Puig i Comín, que, d'alguna manera, són el que marquen la diferència. Llavors, jo crec que, mentre hi hagi el president Puigdemont, aquest partit el mira ell com a líder indiscutible, i, per tant, tothom va completament alineat. I sense Puigdemont, què seria Junts, doncs? Bueno, seria una altra cosa, però probablement aleshores hi hauria... Seria una situació diferent de la que tenim ara. És a dir, ara estem en una situació excepcional, en tot cas, el dia que no passi això, estarem com qualsevol altre partit que pot tenir alternatives i diferències. Recordem l'època del Pujol, quan hi havia encara aquells terrabastalls amb el Roca, amb el Duran Lleida, vull dir que allò era una situació, anem a dir, normal, que no hi havia una tensió com la que tenim ara envers Espanya. Ara que em treu el tema del Pujol i del Roca, una pregunta que li volia fer és si ara Junts s'assembla més a Convergència que abans del Congrés. Junts no és Convergència. Jo no vinc de Convergència i estic a Junts, i com jo hi ha molta gent. Ara, que hi ha molta gent de Convergència a Junts, sens dubte, però no ho hem de mesurar així. Hem de dir aquest projecte, que és diferent del que tenia Convergència, qui s'hi vol sumar? Molta gent de Convergència s'ha sumat, altra no s'hi ha sumat. S'ha de veure, per exemple, com tenim gent com el conseller Samper, que ve de les nostres files i no hi és, i algun altre conseller que tenim, i altra gent que ha marxat i està en altres llocs o simplement ha deixat la política. Per tant, no té res a veure. Més o menys semblant, crec que no és important. És a dir, el projecte de Junts es va modificant en funció de les necessitats del moment. Home, no és important a la gent a l'hora de decidir si li agrada més un partit que un altre, ha de tenir clar, però s'ha de valorar Junts. I Convergència i Unió tenia molt clar que era. Jo no sé si ara pensa vostè que Junts té molt clar què és ideològicament parlant i políticament parlant. Clar, justament hem fet aquest congrés per això,
perquè d'alguna manera veníem d'una època diferent, aquests darrers 4 anys. Pensem que Junts només té 4 anys de vida. En aquests darrers 4 anys han passat moltes coses, però hi havia un panorama diferent, un escenari diferent, i en aquest nou escenari doncs convé que marquem clarament què vol ser Junts. I una mica el resultat d'aquest congrés és aquest, que Junts vol ser el partit alternativa de govern, el partit fort, és a dir, un carril central de veritat, per poder recuperar la presidència de la Generalitat i per poder acabar allò que vam començar el 2017. Val. Han parlat molt de centralitat, oi? Per exemple. Centralitat política, centralitat social, centralitat fiscal, sí, centralitat econòmica... Val. Sí, perquè hi ha grans temes que em sembla que preocupen a molta gent i que hem de mirar d'aglutinar el màxim de gent per donar solució a aquests problemes. Val, però jo li pregunto, com casa centralitat amb unilateralitat? Doncs el tema és la unilateralitat, és l'eina, l'única eina que tenim si no som capaços de posar-nos d'acord amb l'estat espanyol. Hi ha un acord de Brussel·les que marca un abans i un després, que inclús reconeix que aquest conflicte dura des del 1714, que això no s'havia reconegut mai, i que es diu com s'ha de solucionar això, que bàsicament és abordant l'autodeterminació, és a dir, un referèndum, i mentrestant, sobretot, solucionant l'infrafinançament, a part d'altres coses més de model de país. Però l'autodeterminació només es pot aconseguir mitjançant referèndum, doncs? Bé, aquesta és la via més clara, més comunament acceptada per la majoria d'estats, però no vol dir que la via unilateral no sigui d'autodeterminació. També la inclou. És a dir, hi ha casos en el que s'inclou. És allò del grup objectivament identificable, és a dir, el dret internacional reconeix que si hi ha un grup que és identificable objectivament, té dret a una certa unilateralitat. Per tant, forma part de l'autodeterminació. Val, i com casa la centralitat amb passar a l'acció o pressionar Madrid? Doncs justament perquè, com que veiem que el govern que ha sortit de les urnes del 12 de maig no serà un govern estable, primera perquè no té... Bueno, no serà un govern estable si no li donen suport amb els pressupostos, exemple, i amb aquestes qüestions. Per exemple. Vull dir que depèn una mica de vostès que sigui un govern estable o no, de vostès no, i d'altres, eh? No, perquè nosaltres ni ens hem vingut a preguntar si volem donar suport als pressupostos. És a dir, el president Illa ha dit que la seva prioritat són els dos partits que li van donar suport en la investidura. I, per tant, allà s'ha quedat. Però, clar, ja veiem que els pressupostos d'augment a l'1 de gener difícilment s'aprovaran, per no dir impossible. Ja veurem si s'aprovarà més enllà, amb aquests dos socis. Per tant, nosaltres centrem vol dir que hem de passar a l'acció per demostrar que tenim una alternativa en aquest govern i que pensem que tenim solució a la majoria dels problemes que té aquest país. Això és el que s'ha definit a la ponència. Vale, alternativa al govern i solució a la majoria de problemes. L'altre dia Jordi Turull va posar... Hi ha hagut dos temes importants, immigració i fiscalitat, que s'han posat o que han sonat bastant durant i després del Congrés. Sobre immigració, Jordi Turull va dir a Catalunya hi ha... més immigració que en altres comunitats. Aquí entre el 19 i el 22%, algunes altres comunitats entre el 3 i el 6. I va dir, no és just que sempre recaiguin els mateixos. El debat de la immigració és un debat perillós perquè ens pot portar als extremismes. Centralitat casa amb unes declaracions com aquestes? Bé, ell el que fa és constatar una realitat, que aquí arriben més immigrants, això és una realitat. Bueno, sí, però això, quan això dius no, alguna no és... cosa tens intencions. Quan no, dius una cosa, jo la dius amb intencionalitat. Jo t'ho dic al revés, des del punt de vista del món empresarial, que és el que saps que jo defenso, ens estan demanant encara més immigrants. Ara els hem d'anar a buscar en origen, gent formada, gent que puguin resoldre els problemes de les nostres empreses. Ja, però vostè em diu, està constatant un fet. Ell després diu, no pot ser que sempre recaigui sobre els mateixos. Això no és un fet, això és una opinió. Clar. Llavors, el tema és, aquesta immigració ha de venir d'acord amb el govern de la Generalitat, d'acord amb les necessitats de Catalunya. El que no pot ser és que ens arribin aquí sense avisar i sense tenir les competències, els recursos per poder gestionar, ja no per nosaltres, sinó per ells mateixos. És un tema també humanitari. Si Junts governa i aconsegueix competències en immigració, com resoldran aquest tema? Com faran que no arribi la gent? Bé, nosaltres una cosa que hem reclamat i hem aconseguit, recorda que es va aconseguir aprovar aquells 3 decrets inicials del president Sánchez a canvi de la competència d'immigració, ara s'està acabant de desenvolupar, les negociacions estan en marxa, no, encara no s'ha tancat, però es tancarà, i per tant aquestes competències d'immigració les tindrem. I amb competències és molt diferent que sense competències. Competències i recursos, això és el que nosaltres demanem. A partir d'aquí, doncs tot el que sigui acordar quina quota o cupo... Bueno, la gent arriba.
La gent arriba. Val, no, què però fas? La fas fora després? No, aquí el que hem de veure és que tot això s'ha de veure com integrem aquesta gent, quins deures i quins drets tenen. Sempre hem parlat de drets i deures, com a tots els països del món organitzats. Tots els immigrants tenen drets i deures. I això és el que nosaltres hem de posar sobre la taula, i amb aquestes competències hem de desenvolupar això perquè s'integrin de veritat i s'integrin, a més, en futur, perquè jo sempre dic, els fills d'aquests immigrants i els nostres fills seran els que faran el futur de Catalunya. La propera generació, d'aquí dues generacions, seran aquests els que hi hauran. Per tant, els hem d'ajudar a que aquest futur dels fills i nets dels que venen sigui el mateix que el nostre i sigui un futur bo per tots. Un tema, Laura Borràs. Li sembla bé com s'ha gestionat el cas Laura Borràs i com s'ha tractat la seva sortida de l'executiva? Bé, jo pel que sé, la Laura ha parlat amb el president, ja han estat, no sé si setmanes, però ja fa temps que en parlen d'aquesta sortida. Ella ja fa dos o tres mesos que va dir públicament que si el president volia tornar, ella faria un pas al costat immediatament, i això és el que ha fet. Per tant, jo crec que ha sigut una sortida natural. Era difícil, si el president volia ser-hi com a president, mantenir el paper de la Laura, i per tant, al final ella ha acceptat. Crec que és una bona solució a la Fundació, perquè jo sóc dels que miro molt al curt termini, però sobretot miro molt al mig i llarg termini. Llavors, una fundació el que ens ha de permetre és això, sortir de la bombolla del dia a dia que ens impulsa a tots i pensar en tots aquells temes que són de més transcendència, de més llarg termini, i jo crec que aquí la Laura... Però si no la volen a la direcció del partit, és una mica contradictori. No és veritat que no la vulguem a la direcció. Ella estarà a la direcció del partit com a membre, com a presidenta d'aquesta fundació, i per tant no és veritat això que dius. Val, s'ha tancat, però pensa que s'ha tancat bé o s'ha tancat una mica en fals aquest tema? No, ho dic pel discurs que ella va fer i sobretot aquesta frase que s'ha reproduït als mitjans del costat fos de la política. Però jo li he sentit declaracions matitzant aquest tema i no va en línia, crec, del que tu estàs volent dir, com si algú l'ha fet fora, no. Del cantó fos de la política, ella l'ha viscut en primera mà, sobretot amb el que va passar quan la van fer fora del Parlament. I això no van ser, a més, partits del 155. Vostè té clar 155, que no al·ludia a Junts, sinó al·ludia no, fora de l'entorn de Junts. Ho ha patit molt, i a la mesa en concret van ser partits més aviat amics, perquè els que hi havia allà eren amics. Per tant, jo crec que es referia a aquest tema, però evidentment desconec. A vostè qui el truca per dir-li volem que formis part de la nova executiva? El secretari general, en Turull, i em va trucar dos dies abans i em va dir, escolta'm, no diguis res de moment perquè fins a l'última hora no ho farem públic, però sàpigues que hem parlat amb el president i volem que estiguis aquí, si estàs d'acord, i vaig dir que sí, i ja està. I per què volen que estigui l'executiva? Per què li donen la responsabilitat d'empresa i treball? Bé, això ja no ho sé, els hauries de preguntar a ells. Però vull dir, a vostè el fan responsable d'empresa i treball, vostè, com m'ha dit abans, era president de la cambra, ja s'ha ocupat sempre de temes d'aquests econòmics, no? Té algun encàrrec o té alguna conversa sobre quina feina ha de fer o cap a on volen que... No, la feina que hem de fer tots els que tenim una assignació és agafar la ponència política i el programa electoral i veure com el desenvolupem en els propers 3-4 anys. Per tant, jo m'he de dedicar a això, evidentment forma part ja del meu dia a dia del Parlament, però ho hem de fer també en coordinació amb el Senat i el Congrés i amb altres cambres, no? Però, en definitiva, aquesta és la nostra responsabilitat. Hi ha d'haver algú que d'alguna manera doni la cara pels temes, quan hi hagi temes concrets. Ja, i per exemple, en polítiques fiscals, tema impostos, què és el que defensarà Junts? I què és el que defensaria? Bueno, ho vam aprovar en el Congrés i, a més, aquesta ponència la vaig fer jo i va ser de les que més esmenes va tenir 15 esmenes en la part de fiscalitat i, a més, com deia el Salvador Vergés, era xocant perquè n'hi havia que anaven amb una línia de reduir molt la proposta inicial i una altra que era anar molt més enllà, no? I al final van fer una cosa que crec que va anar molt bé, que va proposar en Salvador Vergés, que era reunir-nos amb una telemàtica un dia abans del Congrés i dir, escolta'm, proposem una transacció que ens sembla que pot deixar contents els 15, que era molt difícil. I així ho van fer.
Jo vaig fer un primer redactat, vaig parlar amb Antoni Comín, perquè és d'alguna manera la persona que en fiscalitat sempre està una mica com a l'altre extrem, havíem parlat també amb en Colomines, amb l'Oriol Izquierdo, i jo, escoltant el que ells deien, vaig fer una proposta de transacció, la vam debatre, vam modificar 4 o 5 temes més, i al final ho vam acceptar tots. Què diu? Parla de moltes coses. Parla de reducció de successions, de patrimoni, que no en parlava l'original i al final parla. Reducció de successions. Reducció, no eliminació. De patrimoni, reducció. Parla de reducció de fiscalitat a les PIME. Avui tenim una molt bona notícia que ens ha sigut just abans aquest matí, que és que hem acordat des de Junts al Congrés, hem acordat amb el PSOE reduir a l'impost de societats a les PIME que reinverteixin a l'empresa del 20 al 15%. Per tant, aquesta és una molt bona mesura que estalvia de l'ordre de 2.500 milions d'euros i que ajuda a la reinversió a la PIME. Per tant, és una de les coses que portaven en el programa electoral, també a la ponència, i al final, mira, avui ja tenim novetats. No? Parla també de l'IVA cultural, de reduir l'IVA cultural, parla de què més? Ah, l'IRPF, la deflactació de l'IRPF, que no s'ha deflactat des de fa més de 10 o 12 anys. Què vol dir això? Deflactar vol dir actualitzar les taules en funció de l'IPC, perquè clar, si tu per guanyar 1.000 fa 10 anys pagaves 100, ara guanyar 1.000 no és el mateix que fa 10 anys, no? Per tant, és actualitzar d'alguna manera això. Parla també de baixar l'IRPF a les classes més baixes, que això també és un tema que vam intentar en els pressupostos l'any passat i no ens en vam sortir, però ho continuem portant, i segur que em deixo algunes coses més. Ah, i l'IAE, per exemple, l'impost d'activitats econòmiques, que és un impost que es va crear al segle XX, pensant en la indústria com era el segle XX, sobretot, o l'economia, i ara tot ha canviat i hem d'adequar-lo en aquesta nova situació. Per tant, entenc que entre les postures potser més d'esquerres i les més liberals han arribat a un terme. Sí, sí. Les més liberals les representava vostè. Sí, sí, sí. Sí. Bueno, jo estic al corrent liberal i com que porto el tema d'empresa i tal, doncs ja et dic, vaig fer jo un extrem i en Toni Comín l'altre. I aquí ens vam trobar. La nova cúpula s'ha renovat al 50%, més o menys, segons el que hem pogut veure després del Congrés. Hi ha gent jove, hi ha dones, per exemple, Míriam Nogueras, de Cardedeu, vicepresidenta. Sí, sí. La Judit Toronjo, com jove i dona que està a organització, que és un càrrec no menor, vull dir que jo crec que també és un missatge, això. Exacte, això li volia dir, És a dir, és un missatge clar, no? Els símbols és un missatge clar, no? Sí, sí, sí. Jo amb la Judit he treballat aquests 3 anys com a diputada, és una noia molt ferma, molt empenta, i segur que farà molt bona feina, i té un càrrec molt complicat, perquè organització és que has d'estar al tanto de tot, Però ja s'ha començat a moure i jo crec que ho farà molt bé. I després, el Vallès Oriental, com queda representat? Vostè està a l'executiva nacional, Míriam Nogueras és vicepresidenta, Meritxell Budó també està a l'executiva perquè és la presidenta de l'Associació Catalana, en Jordi Turull, que està parella. Sí, tenim una sobrerepresentació. Això li anava a dir, no? Bueno, també el Vallès segurament, no ho sé, no ho he mirat en població, però deu ser una de les fortes, però bueno, les coses van com van. Sempre intentem que hi hagi una mica de representació de tot el país, però evidentment no pot ser de totes les comarques, perquè n'hi ha més de 50, no? Però bueno, jo crec que el Vallès estem ben representats. També vaig veure una fotografia de, no sé si tots, o bona part dels militants del Vallès Oriental que van anar al Congrés, em sembla, a través de xarxes socials. Sí. Vaig veure, està satisfet de com està el partit a la comarca, de com s'estan fent les coses? Sí, dintre el partit a la comarca tenim en Raül, que és el que ens està coordinant a tots, i la veritat és que estem molt actius, perquè ens trobem mensualment, a part d'altres trobades més puntuals, però com a mínim una mensual. Aprofitem per fer debats, per parlar de temes, per exemple, en Pagès també ve, que també és de la comarca, representant el Congrés, jo que estic al Parlament, en Turull ve algunes vegades quan pot, perquè no sempre pot, i la Míriam a vegades, vull dir que... Però la veritat és que tenim un... a part del grup d'acció de xat, que evidentment compartim moltes coses i sí, sí, jo crec que estem ben organitzats. Com pensen ser l'alternativa del govern? Sobretot amb moltes propostes. La veritat és que tenim una sèrie de lleis que vam posar ja en el programa electoral, que algunes ja les tenim mig preparades i per tant es presentaran aviat. Per exemple, el Partit Socialista ha entrat ara la de l'Agència Social i Sanitària, que és una llei que vam fer nosaltres la proposta
abans d'acabar la legislatura anterior i han agafat el mateix text i l'han presentat ells, però és un text de Junts, però bueno, en definitiva l'havíem entre nosaltres i ells per termini han arribat abans. Però qui diu això, doncs hi ha la llei de mecenatges i lleis que em toquin a mi, la llei de l'aprenent, n'hi ha diverses. I després tot el desplegament de mocions i d'altres accions parlamentàries, doncs, que monogràfics, que proposarem, però tot això ja anirà venint i tenim això, 3-4 anys de feina, però ja estem organitzant prioritats per començar a fer, a desenvolupar tota aquesta feina. Després del Congrés, algunes veus deien que sí, s'ha tancat molt bé el Congrés, però ja veurem què passa amb el postcongrés, ja veurem què passa ara. Vostè pensa que s'ha tancat bé i que no hi hauran fissures, que realment no ha sigut, diguéssim, una operació de cara a la galeria? No, jo crec que sortim molt reforçats. No tant pels canvis, sinó perquè justament el Congrés es fa perquè és un moment de canvi. Però assumim aquest moment de canvi com un repte important. I per tant, jo crec que no és menor, primer, els 7 diputats que tenim a Madrid, avui s'ha tornat a demostrar, i això els agradi o no als socialistes, mentre es vulguin mantenir el govern, necessitaran a Junts, i això és molt important. I l'altre tema és l'acord de Brussel·les, que no és menor, i que jo no tinc els detalls perquè no els tenim ningú, però sabem que les reunions s'estan fent. Per tant, algun dia ens diran, mira, hem arribat a això. I després tot el que s'ha anat pactant per donar suport a la investidura del president Sánchez, que també s'ha d'anar veient. Català a Europa és lent, o no és el ràpid que ens agradaria, però continua en marxa. Hi ha altres temes que es van pactar que tard o d'hora apareixeran. Per tant, jo crec que nosaltres estem marcant d'alguna manera el lideratge tant a Catalunya com a la resta de l'Estat, i encara ho farem més. I per tant, jo crec que sortim molt reforçats i amb molta il·lusió i moltes ganes d'afrontar aquest nou període, que jo crec que serà determinant. I amb tot això hem de recuperar la majoria independentista, que això no és fàcil. Hem de veure què passa amb els nostres amics d'Esquerra Republicana. La nova executiva ha fet contactes ja amb algú d'Esquerra? Bé, el que sí que hem dit, i em sembla que això ja s'ha fet públic, és que hem de treure la pressió cap a Esquerra Republicana. No és el nostre adversari polític. El nostre adversari polític és, evidentment, el 155, el PSOE, el PP, Madrid, en definitiva, i amb Esquerra hem de mirar a tornar-nos a entendre. Per fer això necessitarem un altre cop les entitats socials per veure de fer una mica de posar oli, però clar, fins que no tinguem el resultat del seu congrés tampoc podem fer gaire res. Ara tampoc no hi ha una interlocució concreta perquè no sabem quina hi haurà després del congrés d'ells. Molt bé, doncs Joan Canadell, membre de l'executiva, de la nova executiva nacional de Junts, gràcies per haver vingut al Busquem Respostes i seguim. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.